aquest senyor gran el vaig conèixer abans de ser el que soc, gràcies als vots. No m'agrada dir que soc política, perquè política no soc, soc una persona del carrer. I em vaig enterar que escrivia poesia. El dia de Gavà, que era la fira, vaig conèixer l'Alejo i allà vaig tindre una unió, un amor. I en aquell moment vaig pensar d'ajuntar dues generacions. Les vaig posar d'acord, vaig parlar amb el José Luis Atienza, li va semblar una idea fantàstica, que als 5 minuts ja ho tenia tot preparat. El faltar la meva senyora, per no perdre-la del pensament, m'he distret a escriure, escrivint. Jo no penso, escric el que em surt d'aquí. Un hombre con 90 años que su vida ha sido muy azarosa, porque lo que hay en él es la vida de mucha gente. Entonces, para mí me ha cambiado totalmente. Entonces, yo ahora me estoy dedicando a eventos solidarios y todo lo que pueda hacer por el bien de la gente mayor, que le hace falta, para mí será un orgullo estar ahí siempre.